el teu programa preferit. Avui començarem amb National Geographic, Sport TV, recomanacions literàries y Masterchef Family. Quedaros fins al final per veure Masterchef. Hola, bienvenidos a un documental nuevo. Hoy vamos a hablar de una especie muy rara, el pájaro cutrutrulo. Está buscando pareja. Y los dos se van haciendo bailes alegres. Ara passarem a un altre tema. Quines ganes tinc de començar a la clase d'esport. Hola, s'escolta? Hola. No Están aquí, son pequeñitos. Hola, bon dia. Hola, Ana. Hola. Desde Argentina, desde aquí, desde todos sitios. Ja estem tots, no? Gimnàsia. No sabía que feia gimnasia. Hacía baile de salón, hacía baile en línea, iba al gimnasio, todo esto está todo cerrado, con lo cual ahora lo que puedo hacer es caminar. Que no has trobat el botó vermell, era l'altre botó. Ai, sempre es desconnecta. I ara un altre tema molt interessant. Ja veureu. Passem vídeo. Benvinguts i benvingudes al programa de literatura de Covid TV. Avui us hem portat 3 llibres plens d'històries. Avui us llegiré el conte, Contes de bona nit per a nenes rebets, 100 històries de dones extraordinàries. Atenció, ara connectem amb... I he llegit més, perquè m'agrada moltíssim llegir. Llegir llibres, o sigui... Jo us porto aquest conte que es titula Contes per nens que somien canviant el món. Hola, jo us porto contes per a nens i nenes feliços. Fins aquí el programa d'avui. Espero que us hagi agradat i ens deixem amb Masterchef Family. Atenció, ara connectem amb... Masterchef Family. Em sembla que ja és l'hora. Enviaré l'enllaç. Doncs, comencem. Tots us heu rentat les mans? Sí! Vale. Estamos en el mercado de Sant Jordi. Venirme a comprar. Vale, que esto es muy bueno. Com podeu veure, ara és el nou sistema, no? Tenim que anar tots amb mascareta, no us oblideu. Doncs ja esteu preparats. Us recordo els ingredients per si cas. Vale, sí, t'està quedant molt bé. La Mary, bona decoració. Tu també. I el guanyador o guanyadora és l'Ibrahim. Enhorabona! Fins aquí tot això sobre avui. Com heu vist, hi ha hagut moltíssimes coses, però n'en poden haver molts més. Per això us recomano molt continuar veient Confinament TV. Moltes gràcies i bon Nadal!